Bé, la posició de l'agrupació local de Cardedeu i del grup municipal socialista l'hem feta pública aquest passat cap de setmana. No hi estem d'acord en què es faci aquest càrting per unes quantes raons. Primera, es fa en un paisatge que és un corredor biològic, un corredor que s'aguanta gràcies també al nostre pla urbanístic, això seria un punt. Després es fa a Llinars, però els qui patirem les conseqüències serem els veïns de Cardedeu. Les patirem per la qüestió de la mobilitat. Els 100.000 automòbils que passaran per Cardedeu al llarg de l'any passaran pel nostre terme municipal, gairebé tots. I després, l'altra qüestió que és molt important també és el soroll que generi, el que se'n diu la contaminació acústica, la patiran els veïns de la Granada, del Poble Sec, també del Bellavista, per suposat els del Pla de Morató. Sí que hi ha algú també que diu que hi haurà beneficis. Els beneficis estan per veure si és que n'hi haurà. De moment, nosaltres el que veiem són molts punts en contra. Els motius de no entrar a la plataforma són molt senzills. Nosaltres pensem que els partits hem de fer una feina més institucional. Hem de presentar mocions, hem de fer al·legacions. Aquesta és la nostra feina. I les associacions ciutadanes han de fer la seva feina, que segurament és estar més presència al carrer, fer accions més puntuals, que això no vol dir que molta gent que estem en els partits, algunes d'aquestes accions les subscrivim totalment, que segurament és així, però el paper dels partits ha de ser, d'un altre, en cap cas, voler influenciar en aquestes entitats que puguin treballar, en aquest cas, en contra del càrting. Una mica és el mateix que es va fer amb el golf. L'Ajuntament de Cardedeu, els partits polítics, feien una feina per la seva banda i la plataforma en contra del golf i moltes altres entitats feien la seva feina. Tots dos confluíem allà mateix, però cadascú feia la seva feina des del lloc que li pertoca.